Ara d'aquí... No, les peces les fan. Són grossos, però vull que tens, si tens grossos... Vine, aviam, la càmera. Acció. Però aquests d'aquí estan més sencers. No que se veia cada punt ja. Colomit. Ara quan la teva dona diu què? Jo estic al d'allò dic, vale, ja segur que ve. Eren bons en el Salvi. Salvi. Qui diu el Palomo Grande? No sé què entrar. Qui diu el Palomo Grande? El Palomo Grande. Pues de aquest de sempre que venen anant. Si el posa un més gran és que haguessin reposat un rato. Havia de venir dimarts i va arribar al vespre. I agafa l'estit el dia abans i que repòs. I després agafa més. I aquest estit de que si s'empresa. No, dolent no. No podia ser més bo. No tindrem un punt. El problema és que ja li fotrem canya. Que bons senyals, com estem? Clar, ara que guanyar l'Espanyol, va dir la cosa del carrer. Home, ja és de bon celebrar, hòstia. No fa, no, és el concert del Polivalent i d'entreteniment. A vegades que per un any com any més, és una cosa que Que quedi constància d'això que fa ell, que quedi constància. Una cullereta. Ara per l'hagués vist? Cuidado que han vingut volant, eh? Ui! Tanto, enganxó amb la cassola, nois. No, jo us ho poseu de partir, l'altre ja té... No ho buideu dins la cassola, això dels pinyols. Quina cua, tu! Això perquè no deia jo diari com tot. Gira els cas. Gira? No tens un altre agafador? Jo sé que vosaltres tot ho feu més ràpid. Perquè si no estarem un diuen ja. Serà fred. No, que se posa. Diu la veritat, doncs. I tant com. Sí, no havia. Una cullera, va, espavila. Estaves molt ocupat fins ara. Enfoca la paraula, adéu, enfoca la paraula. Faig cas, eh? Si un afanador així no m'ho deixa pas. Vinga, siguiente. Va. Com els deixarem aquest noi? Ja és un altre, diu. Són portes tres. Uno o dos? Posa un equip al teu equip. Hi ha algú que s'ha guanyat una punta, veus ara, que et sembla? I pel suc. Aquí tens un talló del suc, si vols, eh? Ah, sí? Hi ha un talló del suc.
Hi ha dos d'allò, no, dic perquè hi ha dos cotxerons ara, si voleu. Hasta tres. No, aquests no són. Fos, per favor. Salut, herois! Salut per tothom! Per molts anys! Farem el del corne. Està una mica ja... És personal, no, un moment, Aquest pertany aquí. Colomada és legal, Ara passa a la casa. Els hem comprat i tenim Ara la factura passes a dels casa. Els altres I jo què?